L'últim cap de setmana de setembre arriba la segona edició de la Fira de les Portadores, una celebració que enguany reforça la programació per al públic familiar per apropar els més joves al passat vitivinícola de la ciutat. La cita arriba el divendres 27, el dissabte 28 i el diumenge 29 i tindrà lloc al celler modernista i el Vilap. La Fira dels Portadores fa aquest any una aposta per al públic familiar i ha programat activitats amb una visió intergeneracional en què el coneixement es transmet a través del joc, l'experimentació i la participació de tota la família, com per exemple una trepitjada de raïm col·lectiva. En aquesta festa els petits també podran conèixer què és una portadora. Un recipient de fusta amb dos agafadors, tradicionalment usat per transportar els raïms collits en la barema des de la vinya fins al local on es transformarà en vi. Un altre punt fort en aquesta programació són les activitats adreçades al públic amant de la cultura del vi, on podran trobar una masterclass per fer el propi vi amb tecnologies de fabricació digital o un tast històric de les cooperatives de Catalunya. A més, hi haurà caparrots i sardanes. Els caparrots de Sant Cugat celebraran la Diada de Testes el dissabte 28 de setembre i el diumenge 29 de setembre al 44è a plec de la sardana. La Fira de les Portadores és la continuació del projecte Patrimoni Viu, engegat fa 12 anys per donar a conèixer el patrimoni i la història local i el valor del nostre llegat vitivinícola. La celebració es va dur a terme l'any passat i van participar més de 2.000 persones en dos dies d'activitats. La imatge d'aquesta segona Fira de les Portadores ha estat creada per persones usuàries del Centre Especial de Treball Geroni de Moragues i està basada en el raïm com a element temàtic central. La Fira d'Exportadores, que agafa el seu nom d'una de les fires més importants del Sant Cugat Rural, és la primera dels prop de 60 activitats que ha programat Museu de Sant Cugat del setembre al febrer del 2020.